Esperem els agradi aquest homenatge a la història viva del nostre poble. Continuarem fent memòria, però sobretot continuarem lluitant contra la desmemòria. La Tercera República de España, la que hace tiempo queremos y deseamos. Y por ella debéis seguir luchando, para que vuelva con fuerza cualquier día. Y lo que hoy contemplamos tan lejano, vuelva a ser un estallido de alegría. Bona vesprada, jo soc Esther Llussó i el que vaig a fer serà explicar breument el context històric de la República. M'agradaria donar-li veu a republicans. Agustí llegirà fragments de les memòries de Manuel Azaña perquè així se poden fer una idea quines idees tenien. La mayor parte de los caciques españoles están creados de la usura y así la ambición de mando, la audacia, la soberbia que originalmente mueven al cacique se aceran en la rapacidad del prestamista. Avui és un dia festa per a tots en general i els monàrquics compraven i als obrers los consejals mos donaven casa i 1.000 pessetes i a més mos oferien el jornal. Necessitem contar la veritat com va ser i que aquests comentaris que alguns fan perquè volen que no es conegui la veritat, que no ens frenen, que ens donen més ànims i endavant tots i a conèixer la veritat. Estem acostumats que els Borbons isquen d'este país sempre per la porta de darrere i crec que ja és hora de que torne una república, una tercera república per la porta gran.